no solo hace daño al cuerpo, sino que también es una cosa que a nadie le gusta. E incluso, aunque no aparezca a los niños en el colegio, también pasa. I tot partís de lo mateix, d'una educació en la que te diuen això no t'ho poden fer. I si t'ho fan, vés-te'n. Perquè això no és bo, això no és bo per mi. De pronto que una persona le haga comentarios como si te vas de mi lado, entonces me va a quitar la vida o algo así. Encara que la veritat que jo crec que no tenim que tindre por les dones. Insults, manipulació, control, anul·lació, humiliació, micromasclismes. Estos elements i comportaments tan normalitzats i implícits són els que, a pesar d'estar en la profunditat de l'iceberg, sostenen la violència de gènere. A la Pobla de Farnals volem que totes les situacions que formen part i són conseqüència de la violència de gènere siguin reconegudes, visibilitzant l'invisible per a continuar avançant cap a la igualtat, perquè a la Pobla de Farnals som exemple d'unió, d'inclusió i d'igualtat.